Llats, Serravanes, per fi arriben a casa, aquí, precisament avui, a la nit més màgica de l'any, i és que avui arriben els Reis, atenció, aixequem les mans. Cartes, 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 cartes i més cartes. Cartes, cartes, volem cartes, volem cartes. Sí, pero basta, pues te pasa que no te hace a la talla, las que hagamos las cartas. Quilòmetres per ser avui aquí amb tots i totes vosaltres. Saludeu! Saludeu la reacció! Badalonins i badalonines, nens i nenes, petits i grans, hem creuat jungles, deserts, mars i muntanyes per ser un any més aquí, a Badalona. I és que ens fa molta il·lusió ser aquí un any més, amb el tercer dels Reis d'Orient, que és el moment que li feu un fort aplaudiment al rei.
És aquell regal mal embolicat. Atenció! Gaspar! Ibai Montatge! Mira, aquesta. Yo me pido la que está ahí. Molt bé! Ara. A veure, perdó per qui no saluda. Ara sí, La moto, Carbó per tot Badalona! per mi sempre. Mira, un carbó que te'n pots posar. Jo tampoc, mira, Ahí, ahí, ya. La cornuda, la cornuda. Mira, mira ya está. Mira. I per què? De la nit de Reis, la nit més maca, de totes les nits que es fan. I has de... Aixequin els braços! En nom